Aquesta és una moció que preteníem que fos una declaració institucional. Finalment ha estat una moció per consens unitari de gairebé tots els grups, menys el cas del partit de Vox, que va expressar que no s'hi sumava. I bàsicament aquí el que estem reivindicant és la importància que els governs locals puguin contribuir de forma clara a la promoció de la justícia social, que és concreta en tots aquells programes que estan destinats a garantir una vida digna als nostres veïns i veïnes, i la Diputació hi juga un paper molt important. De fet, per justificar que això eren més que paraules, a part del contingut de la moció, que recull totes les dades importants per poder baremar la importància de contribuir a aquest objectiu comú, hem pogut remarcar tots els programes que s'estan fent en aquesta institució al servei del que seria el gran concepte de justícia social, tot el que té a veure amb la promoció dels diferents drets. Hi ha un projecte que ha estat estratègic en els darrers mesos, que ha estat, per exemple, tot el que té a veure amb els barris i comunitats com a motors de transformació social, que ha estat una experiència pilot que permet portar en el territori experiències molt regides, orientades a garantir comunitats inclusives i comunitats de drets des del punt de vista d'atenció als diferents col·lectius, persones grans, infància, joves, i sobretot facilitar, en aquest cas, la incorporació a una vida plena de tots els veïns i veïnes i a la seva participació també activa. Polítiques destinades també a l'impuls a la garantia d'ingressos, a solventar qüestions relacionades amb aquells deutes que moltes famílies tenen per situació de vulnerabilitat i que han d'ajudar a garantir aquest exercici de drets que també ens demanen els nostres ajuntaments, o innovar en polítiques que han de garantir sobretot una mirada inclusiva de la realitat de les necessitats dels nostres municipis.